El passat 10 d'octubre, l'Ajuntament de Rubí organitzà el primer Congrés Nacional Rubí Brilla. A la jornada, que ha tingut lloc a la Biblioteca Mestre Martí Tauler, han participat experts a primer nivell en matèria d'eficiència energética y de energías renovables. Yo destacaría de este congreso el hecho de que ha habido unanimidad en demandar un nuevo modelo energético, que el actual modelo energético está agotado, que está causando cambio climático, que está generando residuos radiactivos y que tenemos que cambiar. Conocer la experiencia de Rubí me ha parecido lo más valioso y que creo que es un modelo muy replicable en otros municipios de cualquier sitio. Hay casos como la propia Isla del Hierro, Samso en Dinamarca, hay un montón de proyectos de ciudades inteligentes en todo el mundo. Lo que quizás sea más difícil es una acción tan transversal como la que ha tenido Rubí, ¿no? Es más habitual encontrar un proyecto sobre algo concreto. Yo, sinceramente, hay muchos sitios donde los representantes de las administraciones públicas dan el discurso y se van. Aquí yo he visto una implicación de toda la corporación municipal. Durant el congrés, que s'ha retransmès en directe via streaming, s'han tractat diverses qüestions energètiques relacionades en diferents àmbits, com ara l'industrial, el comercial, el residencial i el de l'administració pública. El que m'agradava del debat és les persones de la taula, que són gent de molt renom i que són gent que saben molt del que parlen, no? I aleshores el fet de poder a cadascun d'ells fer-los una pregunta específica del que més controlen i a més entre ells que es puguin replicar ha sigut una aportació de valor que és difícil de trobar realment, em sembla a mi, vaja. A nivell rubinenc, com a rubinenc, molt orgull de ser un referent, de tenir, diguéssim, una entitat municipal com és Rubí Brilla, que és un referent a nivell internacional, especialment nacional, però també a nivell internacional. La suma d'individus ens fa ser molt poderosos i que hem d'aconseguir ajuntar-nos per tal de manifestar aquest poder vers les grans companyies energètiques. Realment el que queda molt clar, segons s'ha repetit en diverses ocasions, és que al cap i a la fi es tracta d'un canvi social des de la societat en si mateixa, la ciutadania s'ha d'empoderar, ha de reaccionar, ha de creure en si mateixa i saber que el canvi parteix no només d'un mateix, sinó de nosaltres mateixos. El projecte Rubí Brilla, dins del qual s'emmarca aquest congrés, és una iniciativa de l'Ajuntament de Rubí i que des de l'any 2011 impulsa l'estalvi i l'eficiència energètica a tota la ciutat.